Carla, Carla, has leído tu guión, se ha tocado. Para los entrenos. Emoció, Per què? perquè estic jugant amb el meu club femení. Doncs molt bé, hi havia moltes xiques i m'ho passava molt bé. Penso que, aunque no guanyi, m'ho passo sempre superbé i disfruto amb les meves amigues. Em semblava molt bé perquè hi havia moltes nenes i era molt emocionant. Soc la responsable de totes, llavors les tinc de dir on van les altres. Ja! Noies! Es que me emocionó, pero le digo a mi madre. Me agrada molt perquè m'ajuden a cuidar-me i todo. Xoca! Si n'hi ha més nenes podem avançar una mica més. I m'agradaria que n'hi hagués unes quantes més nenes. Perquè esteu convidades i ens ho passem molt bé i si esteu jugarem molt millor. Doncs esteu convidats.